El 28 de setembre, en una decisió unànime dels 5 regidors, l'Ajuntament d'Espinelves declarava el municipi territori català lliure. Se sumava així a desenes de poblacions que han aprovat mocions independentistes similars. El 17 de desembre, l'Advocacia de l'Estat va presentar un contenciós administratiu contra l'Ajuntament, entenent que aquesta declaració ha de ser nul·la, perquè la corporació no té competències per prendre-la. Segons diuen, va contra el principi de neutralitat consagrat a la Constitució espanyola. També els acusen de tenir penjada l'estelada. Espinelves ja ha redactat les al·legacions. L'alcalde, Joan Manuel Claveria, està convençut que l'Estat ha iniciat una ofensiva començant pels pobles més petits i, per tant, els que tenen més dificultats per defensar-se. Evidentment que per un Girona o per un Vic el problema és molt més petit. Per nosaltres, durant uns dies o unes setmanes ens col·lapsaran perquè ens haurem de dedicar a defensar-nos. I nosaltres al·legarem amb el sentit de que això és un suport a una declaració ideològica i bé, ens estranya molt que a Europa al segle XXI els delictes d'opinió es persegueixin. Celrà i Arenys de Munt són les altres dues poblacions denunciades fins ara. Convergència i Unió, Esquerra, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Assemblea Nacional Catalana han anunciat que donaran suport jurídic als ajuntaments. El que suposo és que la seva tàctica és anar fent 2, 3, 4 cada setmana perquè així no puguem fer una defensa conjunta, perquè com que tenim 20 dies a termini per presentar al·legacions, si van fent en dies diferents és molt complicat poder fer una defensa conjunta. A partir d'aquí nosaltres creiem que l'estat espanyol, com més s'acosti la data del referèndum, doncs no s'estarà de mans plegades i més pals a les rodes anirà posant. Pensem que això ho fan per dos motius. Una, per espantar els pobles que ens hem declarat territori català lliure, i l'altra per evitar que se'n afegeixin més. L'alcalde d'Espinelves diu que l'Ajuntament que encapçala no està disposat a retractar-se d'una decisió que va prendre per donar la veu al poble de Catalunya. A Osona, la meitat de municipis s'han declarat territori català lliure. Escolti, això és un disbarat. Més clar no li puc dir. Plantejar les coses al segle XXI d'aquesta manera, com si fossin d'una altra època, això és un disbarat. Jo he trucat en nom del govern de la Generalitat i com a conseller de presidència a l'alcalde, perquè sapigués que té tot el suport de la Generalitat en allò que pugui escaure, però escolti, des d'un punt de vista polític, des d'un punt de vista del sentit comú, des d'un punt de vista de la ciutadania, és que això és un disbarat. S'haurien d'entretenir amb altres coses si tenen ganes de fer coses, però això sincerament és un disbarat. El fet és que ens obliguen a posar una bandera que jo crec que imposant no s'aconsegueix el que volen. Estan creant una fàbrica d'independentistes i crec que s'equivoquen de llarg. Si no la tenim penjada no és per la voluntat dels alcaldes, sinó és perquè ja hi ha un sentiment i una identitat i és el poble mateix que s'han identificat amb Catalunya i que no vol la bandera espanyola. Res més, vull dir, els alcaldes no fem res mal fet, sinó que sentim i recolzem el que és la voluntat dels nostres pobles. Vull dir que en aquest sentit estem molt tranquils.